Bones, em dic Montse Brugat. Fa uns anys, bastants, vaig estudiar hostaleria a Girona. Vaig fer 5 anys, soc xef, a vegades m'he dedicat a xef a domicili, ara estic en un restaurant, a Navata, de cap de sala. I durant molts anys he sigut pastissera i bueno, fa 4 anys que vaig començar el disseny de joies, una cosa que m'apassiona, i tinc una petita empresa, que no es pot dir ni empresa, que es diu Tramuntana Joies. Suposo que el que té molta relació amb joieria és el tema de la creativitat i de, bueno, de que et surti el que sents a cada moment, i ara toca l'època de la joia, és una cosa que m'apassiona i, bueno, soc bastant novella. Vaig començar a l'escola de la Bisbal, després amb el meu company vam estar viatjant pel món, vam tenir sort que vam fer la volta, i al nord de Tailàndia, a Chiang Mai, vaig començar amb un home molt bo a fer disseny de joies, també, a part de la Bisbal. Ara fa 4 anys, estic a Foixà, en un lloc fantàstic, a Sant Alonso, un lloc que transmet molta pau, i també tinc un bon amic aquí a Figueres, que es diu Jordi Canela, que també fa cursos, i m'estic formant, i la veritat és que, com tot ofici, si t'apassiona, no en tens mai prou, i la joieria, hi ha tantes tècniques, vull dir, ara mateix sóc com una esponja que m'agradaria aprendre-ho tot de cop i poder-ho transmetre els meus sentiments amb cuina, amb joies, amb pastisseria, bueno, amb les coses com... Estic en una època una mica mini-jobs, no?, com diuen a Alemanya. Em dóna moltes coses, la veritat. Jo aconsellaria a tothom que té dintre una espineta de... que encara que tingui por i que potser no s'hi pot guanyar la vida, però per què no apostar i intentar-ho? Perquè el no sempre el tenim, no? T'aporta una quantitat de sentiments i d'emocions, i les tècniques i el metall és superagraït, perquè, clar, tu agafes una planxa de plata i penses, i aquí com pot sortir? I la poleixes i la treballes i, clar, i penses, ostres, saps? Però no sé, i que la gent se les posi, i més que res, per no una cosa ostentosa, no? Com és, tenim a vegades relacionat la joieria, no? Vaig a posar-me unes... sinó simplement el fet de... per què no decorar-nos una mica, no? I a més, a mi m'encanta, sobretot, fer joies personalitzades. Bueno, per sort, en Pep dels Tints em va oferir la possibilitat de fer una exposició, una petita exposició durant el mes de desembre, el 12, comença el 12, fins a, suposo que a mitjans de gener. I allà, pues, bueno, per almenys tinc la possibilitat de mostrar el que faig a la gent. I l'exposició es diu El meu món, i bàsicament és el meu món, no? Vull dir, hi ha diferents imatges, i una és la urbe, no?, que és des de coses quotidianes com la càmera, doncs un monopatín, jo que sé, un nen que... una escultura, cosa que m'encanta, treballar amb cera i fer escultura, un nen que s'està grinxolant en un columpio, després la natura, que me fascina, hi ha fulles, hi ha anís estrellat que ve de l'hostaleria, hi ha petits arbres, flors, minerals, que clar, són una passada els minerals, sobretot si estàs treballant amb joies, et porten color, et porten, a part que porten moltes més coses els minerals. És hivern, no? Una mica de llana, una mica de feltre, per què no? I alguna altra cosa més, però ho deixarem així interrogant, perquè ho veieu demà.